Hola, bona tarda. Tenim la visita del Marc Conesa, que ens porta una mica més d'obra i ens explicarà alguna cosa en referència als seus quadres. Són dos d'una col·lecció sobre la mitologia grega, que serien Aurum Raptus i la Tineus Sonata, que serien el mite d'Orfeo i Eurídice, d'Orfeo, que se'n va a buscar a Eurídice quan se'n va a l'infern i li concedeixen la possibilitat de tornar-la a la vida, però no es pot girar durant el seu transcurs cap a la sortida de l'infern, però acaba girant-se a l'últim moment, és quan ella perd la vida i és el just moment de la pintura. Aquí hi hauria l'Aurum Raptus, seria quan Zeus intenta seqüestrar a una de les seves filles que la tanquen per protegir-la al fons del mar a una caixa de metall i Zeus es transforma en or per passar entre les grietes de la caixa i entre ells. Doncs ho veureu pròximament al nostre aparador. Moltes gràcies.